Encara hi som a temps. Milers i milers de reconeguts catalans al llarg de la nostra història s'han sentit alhora tant catalans com espanyols. La seva ànima hispana no entrava en contradicció amb l'amor a la seva terra. El nacionalisme separador vol fer-nos creure que aquests catalans mai van existir. Però ells són els referents de la nostra veritable història. Perquè no volem perdre la nostra identitat. Encara hi som a temps. 30 anys de manipulació. 30 anys d'odi sense raó. Perquè no ens imposin les seves mentides ni falsos sentiments. Encara hi som a temps. Fa més de 30 anys que Catalunya va aconseguir la seva autonomia. Des de llavors, el nacionalisme ha dirigit els destins de la nostra terra. Per què han servit, si no per convertir l'oasi català en un llac podrit i enverinat de nepotisme i corrupció? La casta separatista ens està portant a la ruïna econòmica i política. Perquè no embrutin i enfonsin més el nom de Catalunya. Encara hi som a temps. Davant l'utopia separadora i empobridora, volem una Catalunya agermanada amb els altres pobles hispans. Som Espanya. Perquè no ens imposin una senyera artificial ni un projecte embogit. Encara hi som a temps. Redescobrim la Catalunya nova. La Catalunya hispana i plena. Aquesta és la Catalunya de sempre. Som Catalunya. Perquè les nostres arrels comunes fructifiquin. Encara hi som a temps. Som-hi. Encara hi ha futur. Encara hi ha esperança. Som Catalunya. Som Espanya. Som a temps.